Nosotros la subida es muy a menudo porque semanalmente subimos de 3 o 4 veces a la semana. Però és una cursa que ens agrada i està amb tots els nostres amics. De fet, fem la sortida de les activitats de Festa Major i la fem, com no podia ser d'una altra manera, fent un homenatge a la nostra muntanya. He sudado un montón, es que subir a San Ramón d'unidó, però bueno, he subido. Sí, sí, una mica dura, però bueno, és així, això és el que té de bo i de maco, més a més. Viladecans és una població molt maca perquè té una muntanya molt ben cuidada i a més unes platges també molt maques, llavors gaudim de tot, de muntanya i de platja.